Tots els anys en aquest mes d'abril, els països de parla catalana celebrem el Dia de la Sardana per tal de retre homenatge als ideals de germanor i llibertat que tan magníficament simbolitza la nostra dansa. Nosaltres, les entitats culturals i folclòriques de Perpinyà, la celebrem avui, festa de Sant Jordi, patró de Catalunya. És cert que la celebrem ben modestament. Hauríem volgut celebrar-la amb més solemnitat, malgrat la bona voluntat de tots, no ens ha estat possible fer-ho. Tanmateix, celebrem aquesta festa amb fe i fidelitat als ideals que encarna la nostra dansa i també amb l'esperança que d'aquest dia de la sardana en sorgirà la unitat de totes les entitats culturals i folclòriques catalanes del Rosselló. Aquesta esperança nostra es fomenta no tan sols en la fe que tenim en l'ideal d'unió, sinó també en uns fets relacionats amb aquesta festa. El dia de la sardana ens plaurà posar-nos a relleu per encoratjament de tots els que comparteixen les nostres ambicions. Però abans, permeteu-nos recordar que la idea d'unió de federació no és nova, no és d'avui. Fa uns mesos que amb motiu de l'exhibició en la nostra plaça de la Llotja d'un ballet intitulat Neosardana, que interpretava un estol de gentils damiseles avillades amb la graciosa minifaldilla, aparegueren a les pàgines del diari L'Independent unes notes de protesta contra els que tingueren la gosadia de designar amb el nom de Neosardana aquell ballet de ritmes tot estranys a la nostra dansa. Un dels autors d'aquelles notes, notable compositor i professor de música, després de condemnar en termes molt enèrgics l'intent de profanació de la nostra sardana, invitava les entitats culturals i folclòriques a unir-se, a establir una federació de totes elles per a salvaguardar les característiques tradicionals de la nostra dansa. Certes entitats i també particulars enviaren llur adhesió al promotor de la iniciativa, el qual, malgrat els mesos que han transcorregut, no ha donat encara senyals de vida. Hom diria que les bones intencions en la voluntat de certs homes són de poca durada. Què hi farem? Parlem de coses més consistentes. Parlem d'aquells fets en què es fomenta la nostra esperança d'anar vers l'unió de tots. Diumenge passat, nostra dansa reunir tots els representants de les agrupacions folclòriques i també de culturals per tal d'estudiar la conveniència de celebrar tots units el dia de la sardana. El fet és remarcar. Per primera vegada, els representants de les nostres entitats folclòriques es reunien conjuntament per tal de deliberar i acordar de celebrar tots units la festa que més simbolitza el nostre folklore. Entre tots, s'establí un diàleg ple de cordialitat i unànimement s'acordà celebrar aquesta festa a honor de la nostra sardana. I aquest matí, dia de la sardana, ha tingut lloc l'aperitiu de germanor sardanista. No podem donar detalls d'aquest acte de germanor, però és de preveure una gran assistència de sardanistes i també sabem que un dels temes de conversació dels directius de les nostres entitats ha estat la necessitat de crear un organisme unificador i creiem que fins s'ha parlat de la creació d'una delegació del ballet popular. Tots aquests fets esperançadors ens donen la convicció que la unió de les entitats culturals i folclòriques del Rosselló serà ben aviat una realitat. Pleine de monde. Les enfants courent de tous côtés et crient comme des bandes d'oiseaux sur les arbres. Les jeunes gens au regard amoureux parlent aux filles souriantes. Des éclats de rire de jeunesse joyeuse résonnent sur la place. Les plus grands, les hommes et les femmes, parlent de la terre et des récoltes. Et un peu plus loin, il y a des pauvres vieux assis sur des bancs,
Ils parlent des temps passés, de leur jeunesse. Notre poète Charles Trenet a un tendre souvenir pour eux quand ils chantent. Et même les yeux de leur canne la martèlent sur les pierres du chemin. Ils la connaissent, la sardane, ils l'ont dansée quand ils étaient gamins. Tout à coup, on entend les premières notes de la ténor qui montent vers le ciel. Puis c'est les clarines qui lancent leurs notes aiguës. Enfin, le flabiol fait entendre ses notes sautillantes, prélude de la sardane qui commence. C'est le moment solennel de la fête de la sardane. Un silence religieux règne sur la place. Les enfants s'arrêtent de courir et de crier. Les jeunes gens et les jeunes filles se regardent en souriant, sans dire mot. Le rythme de la sardane veut les emporter, mais en même temps il les retient, car avant de commencer la danse, il faut connaître la loi de la sardane à laquelle il faut se soumettre. C'est-à-dire qu'il faut savoir combien de pas courts et de pas longs elle contient. Ceux qui mènent la danse marquent discrètement le rythme avec le pied ou la main, tout en ayant un mouvement des lèvres que les profanes de la sardane pourraient croire qu'on murmure une prière au dieu de la danse. Enfin, les rondes se forment au milieu de la place. Tout le monde, hommes et femmes, enfants, jeunes et vieux, se presse à y rentrer. La plus pure joie se reflète aux yeux de tous ces gens qui dansent en se donnant fraternellement les mains. La ténor chante une mélodie qui pénètre dans les cœurs et éveille des sentiments d'amour vers tout ce qui constitue l'âme catalane. Puis c'est le tour de clarines et du flabiol que, avec sa musique sautillante, le rythme prend un mouvement plus endiablé pour les jeunes et un peu plus vif pour les plus âgés. Et la ronde tourne vers la droite, tourne vers la gauche, suivant la loi de la sardane. Ce qui touche plus au cœur, c'est de voir dans la ronde le grand-père et la grand-mère aux cheveux blancs, en donnant la main au petit-fils et à la petite-fille, qui sautent, endiablés, et ils regardent avec un sourire tendre, plein d'espérance, tout en murmurant La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan.